Sílvia Romero és parlar d'una escriptora tot terreny, admirablement prolífica, que salta reixidament entre gèneres. No és coneguda pel gran públic, però realment ella ha escrit moltes novel·les, molts gèneres i ha guanyat molts premis. Ha escrit unes 11 novel·les, ha escrit molts relats i microrelats, tant per adults com per contes infantils, una obra de teatre, poemes en diversos, té publicats poemes en diversos poemaris col·lectius i també en solitari. Fa crítica literària, per exemple, fa pròlegs en llibres diversos, fa entrevistes a Núvol, entrevistes a escriptors, i té un espai de crítica a Ràdio Sant Celoni. A més, parlar de la Sílvia Romero és també parlar de premis literaris. La Sílvia ha guanyat molts dels premis literaris que hi ha arreu del territori, i per dir-vos els més recents, el lector de l'Odissea, l'any 2013 amb la novel·la El plagi, el Francesc Badenes del Mau pel poemari Abecedari poètic l'any 2015, el de la vida de l'Ametlla de Mar en el recull A la colònia hidràulica i altres contes el 2016 i el Premi Blai Ballver de narrativa el 2017 amb El jurament, que és la novel·la que avui presentem. La prosa de la Sílvia és una prosa rica, pulcra, és detallista, és especialment irònica en moments puntuals també i està mancada de pudor, és molt capaç d'escriure escenes perquè lliguen amb l'argument escenes absents de pudor, és a dir, ella té una capacitat per fer aquesta mena de peripècies dels personatges i no és gens políticament correcta. Això és una de les qualitats que també admiro de la Sílvia. El títol és El jurament en singular, però a la novel·la es poden veure 3 tipus diferents de jurament. El col·lectiu i altruista Diem decidint els seus habitants tancar-se per tal de no propagar la pesta i viure aquella malaltia i tot el que implicava en solitari. El de caràcter mitològic, que és el del quadre de Rembrandt, que si de cas la Sílvia ens ho vol explicar una miqueta millor, i un que descobrim al final, que és un jurament d'odi.